Estem preparats per canviar les coses, però necessitem la teva ajuda. Tenim la força per intentar-ho. Però no podem fer-ho sols. Estem devorant el nostre planeta. Acabant amb els recursos i provocant gana. Volem que formis part del nostre equip. I necessitem que formis part d'ell. I com que no podem consentir-ho, aquest equip necessita que tot donem la cara. Ajuda'ns a lluitar contra la producció d'aliments de forma massiva, contra la contaminació atmosfèrica i contra la injustícia de la fam al món. cada any més de 800 milions de persones passen gana. I no som capaços de fer res?